Vaig fer 2 camps, una a Suïssa i una a Bèlgica, en 2 estils diferents, i els 2 tractaven del medi ambient i era fer feina o a la granja o en el projecte que teníem de conservació de la fauna i flora al voltant d'un llac. Ha sigut una experiència increïble les 2 vegades, tant perquè descobreixes estils de vida diferents, maneres de fer diferents, feines que potser no t'havies pensat que existissin, a la vegada que convius amb gent de molts països diferents i coneixes noves cultures, gent també potser de diferents àmbits que amb qui no coincidiries si no fos en un camp de treball. O sigui que en total és una experiència molt recomanable. Renovadora, perquè tu mateix canvies, et renoves, aprens coses noves, llavors és com que et renova. Bé, inoblidable, això està claríssim, el que passa que s'ho pot generar, però està clar que és inoblidable. I com molt energètica, o sigui, no sé com descriure exactament, però és que et transmet molta energia i fa que tu també puguis aportar molta energia positiva. Anar una ment molt oberta, saber una mica el que busques, si és més de medi ambient, si és més el tema de refugiats, si algun projecte que t'agradi, una cosa, etc.